tant, ens vam oposar als pressupostos del Partit Popular de l'any 2017 i 2018, amb accions així en la Diputació. Eren els pitjors pressupostos en la història de la nostra democràcia per als valencians i valencianes, ens vam oposar, i per tant convé ara, a l'hora d'avaluar els pressupostos que ens presenta el Partit Socialista, també fer memòria. I podem fer memòria bàsicament basant-nos en els pressupostos dels darrers 8 anys. Per exemple, l'any 2011 encara governava, era president del govern, el senyor Rodríguez Zapatero. La inversió se situava en les comarques d'Alacant en 550 milions d'euros aproximadament. És cert que el pressupost era molt més alt i, per tant, la xifra anual d'inversions també era més alta, però aquesta era la xifra que ens proposaven l'any 2011. L'any 2012, amb l'entrada del Partit Popular, hi havia una especial retallada per als interessos de les comarques d'Alacant de més de 100 milions d'euros. L'any 2013, amb el Partit Popular, novament amb Mariano Rajoy, tornaven a baixar en 100 milions d'euros més la inversió en relació a la població que ens oferia el govern de l'Estat a les comarques d'Alacant. El 2014 encara baixaria més, se situava en uns 250 milions d'euros. Recordem que partíem d'aquesta anàlisi de l'any 2011, en què estava en 550. L'any 2014 el Partit Popular el situava en 250 milions d'euros i quan pensàvem que era impossible un tractament més pejoratiu a la ciutadania de les comarques d'Alacant, ens trobem el pressupost del 2017, el pitjor de la història en diferència per als interessos de les comarques d'Alacant, que se situava per baix dels 200 milions d'euros i més o menys que tenia una rèplica pràcticament idèntica l'any 2018. Arribem a aquest any, l'any 2019, en el qual tenim uns pressupostos, ha hagut un canvi en el govern central i pensàvem, la ciutadania de les comarques d'Alacant, que en conseqüència hi hauria un canvi de polítiques. La veritat és que ens ha resultat sorpressiu comprovar que la inversió en Alacant la situa el Partit Socialista en 242,36 milions d'euros. Clar, és la tercera pitjor del cicle històric. És la tercera pitjor del cicle històric, només superada en els anys 2017 i el 2018. És a dir, rebem la meitat de la mitjana estatal, concretament el 51,36%. La qüestió ens sorprèn, perquè si continuem aquesta acció de reminiscència i mirem a veure, mentre governava el Partit Popular, què deia el Partit Socialista, també podem fer aquesta tasca. L'any 2016 hi havia una inversió proposada pel govern de Mariano Rajoy que era al voltant de 350 milions d'euros anuals, al voltant de 350. La inversió per càpita en les comarques d'Alacant se situava en 183,34 euros, 54 euros per baix que la mitjana estatal. El Partit Socialista, aleshores, cite font socialistasprovinciaalicante.es, 6 d'agost de 2015, no especifica l'hora del post, deia el següent: el PSOE provincial califica el borrador de presupuestos del Gobierno como partidista, poco social, insuficiente y discriminatorio con Alicante, amb 350 milions d'euros d'inversions anuals. El que ens proposa ara el Partit Socialista són més de 100 milions d'euros menys que aquell pressupost que al 2016 deien que era discriminatorio con Alicante. Continúa en la página web socialistasprovinciaalicante.es del 6 de agosto de 2015. Los socialistas han destacado que con estos presupuestos el gobierno del PP vuelve a desatender las necesidades de esta comunidad y especialmente castiga a la provincia de Alicante, con un recorte de 24,2 millones d'euros para el 2016. Parlava en aquell moment dels borradors dels pressupostos del Estat. Así, el presupuesto cuenta con una inversión total para la provincia de Alicante que supone un descenso de un 6,1% respecto al 2015 y sitúa la inversión per cápita en 183,34 euros. Este és el post que el Partit Socialista va penjar l'any 2017. Al 2016, què va dir el Partit Socialista dels pressupostos de Mariano Rajoy? Doncs el portaveu del Partit Socialista en esta casa, el senyor José Chulvi, en la cadena SER, el 5 d'abril de 2017, Ràdio Alicante, en un post penjat a les 15:01 de la vesprada, deia el següent, que aquests pressupostos eren una nefasta sorpresa con una inversión que está en 90 euros por habitante por los 185 de media. És a dir, que d'alguna manera es queixava de que la inversió
del govern estatal era la meitat de la mitjana i ho qualificava com una nefasta sorpresa. En aquell moment era el 49% de la mitjana, la inversió de la província d'Alacant, i ara és tot just el 51%, és a dir, pràcticament són molt similars les xifres. El 2018, que deia el Partit Socialista, el 4 de maig de 2018, en el diari El Mundo, podem llegir les declaracions d'Eric Campos, que deia: no entendemos que la señora Bonic y el señor Barcala, que gastan toda su fuerza y energía contra Ximo Puig, luego clavan la rodilla cuando viene el señor Rajoy. Criticó el diputado nacional de Eric Campos, quien solicitó a los dirigentes del PP en la comunidad que presenten la misma intensidad que tienen ante el Consell hacia el Gobierno. En aquell moment, la xifra se situava en 97,24 euros per habitant. Més o menys, novament, la meitat de la mitjana estatal. És important fer memòria, perquè la política s'ha convertit en una acció en què només sembla que valorem el que va passar ahir i el que passarà demà de matí, però és important fer aquesta reflexió del que ha passat els últims 10 anys respecte a la inversió per càpita en les comarques d'Alacant. Nosaltres volem llançar avui un missatge en positiu al govern del Partit Socialista de l'Estat, en concret. De moment no em vull mantindre cap reunió amb la nostra força política, amb Compromís, que és indispensable per aprovar aquests pressupostos. Compromís està disposat a aprovar els pressupostos de l'Estat sempre que es compensen mitjançant les esmenes aquest dèficit tan alarmant actual. Per tant, Compromís serà tolerant, però Compromís sí que demana, i llancem una oferta en positiu al Partit Socialista, que modifique aquestes xifres perquè ens recorden massa a les del Partit Popular pel que fa a les comarques d'Alacant. Per tant, ahí està la nostra oferta. Jo crec que la nostra postura es resumeix en una frase i és: Alacant és important.